Com esteu? Bon vespre. Un dia marcat per la calor intensa, xafogor i màximes que s'han disparat últimes hores de la tarda. Ara la repassarem, però han superat dia amb escreix avui la marca dels 30 graus. Comencem també amb aquesta estampa, aquesta imatge de fulles seques, fulles de plàtan, a causa doncs, de la manca de pluja. És una estampa, però, molt habitual aquí al Mediterrani, a Barcelona, al pic de l'estiu. I és que ha plogut molt poc, fa moltes setmanes que no plou de forma efectiva. Repassem, en aquest cas, les dades del mes de juliol de l'Observatori Fabra. Fixeu-vos, la temperatura mitjana, 24,2 graus, un grau per damunt el que seria habitual. Màxima de 32,4, la més baixa a 13,4 el dia 1 de juliol i el que dèiem, la pluja molt minsa, només 7,2 litres per metre quadrat, el 32% del que seria normal al mes de juliol. Un dia molt calorós, aquestes màximes que s'han desfermat a últimes hores de la tarda a causa del vent de ponent que ha entrat de forma transitòria i ha fet pujar de forma doncs, això brusca el termòmetre fins a pràcticament 33 graus al Raval, a Sants, 32 a la zona universitària i també al Fabra o a Montbau avui màximes de 32 graus. Tot plegat, doncs, encara no s'ha acabat. De fet, tenim calor per dies. Ho analitzem a través de la imatge global, aquest mapa isobàric, que ens mostra la situació prevista per aquest dijous. El més important, aquest flux, aquesta bombolla càlida africana, continua sobre nosaltres, també s'estén cap al centre d'Europa, i en previsió alguns canvis que es comencen a albirar a la vista. Aquest front arribaria, bàsicament, a les acaballes del cap de setmana i ens portarà aire més fresquet. Per tant, les temperatures la propera setmana, per fi, sembla que es volen normalitzar. De moment, però, encara patir calor i xafogor aquesta nit, a mínimes, altra vegada, de 24-26 graus a bona part de la ciutat, un dijous de cel enterbolit, 4 núvols prims, a màximes més o menys com avui, potser un pèl més baixes, entre els 30 i els 32, sempre més altes cap a la part alta i al centre, que no pas arran de mar, i a la resta de la regió també un dia doncs, marcat per 4 núvols, a la costa, al matí, alguns núvols prims també, a la resta, més sol a la tarda, encara cert tràngol marítim, i temperatures màximes desfermades terra endins cap al Vallès Penedès, fixeu-vos màximes que podrien superar puntualment la marca dels 35 graus. A la resta del país també un dia doncs, marcat per la calor més intensa, podran assolir ja els 40 graus a les comarques de Ponent, ja sense precipitacions, aquest dijous només alguns núvols d'evolució a la tarda cap al Pirineu Oriental, i de cara a subers dies encara mantenim, com us diem, també aquesta calor intensa, uns quants dies més, ben bé fins dissabte, diumenge, tot plegat amb cel força clar i potser a partir de diumenge comencin a recular les temperatures esperant que es normalitzin de cara a la propera setmana. I acabem amb aquesta imatge accelerada, aquesta estampa que ens mostra justament aquesta tarda amb els núvols baixos, primer que venien de mar, després núvols alts per damunt i tot plegat amb unes temperatures que han superat i amb escreix avui la marca dels 30 graus. Ho deixem aquí, que passeu una molt bona nit.